L'Associació Valenciana d'Agricultors denuncia la creixent onada d'incompliments de contractes de compravenda de cítrics i caquís per part de determinats operadors comercials privats. En nombrosos casos, les empreses compradores no estan complint amb la recol·lecció de la collita abans de la data prevista en el contracte o del moment òptim de maduració, cosa que provoca que la fruita es deixi a l'arbre i acabi perdent el seu valor comercial. L'incompliment d'esta clàusula s'ha multiplicat arran dels problemes de comercialització de les mandarines primerenques, que se solapen amb les importacions sud-africanes, i de les pluges de les últimes setmanes. Els associats damnificats denuncien casos en què els collidors contractats pel comerç únicament van collir una part de la producció, quedant-se la resta al camp. En altres ocasions s'han presentat diverses setmanes després de la data convinguda, de manera que molta fruita ja estava sobremadurada i no arribarà al mercat. I fins i tot hi ha casos en què no s'ha recol·lectat ni un sol quilo de mandarines. El retard en la recol·lecció també s'ha produït, encara que en menor mesura, en el caqui, malgrat ser un cultiu amb molta demanda als mercats. L'organització agrària insta els agricultors afectats a recopilar tota la documentació contractual i posar-se en contacte amb els serveis jurídics d'AVA. L'entitat també anima a defensar contractes de compravenda que incloguen el preu expressat en euros per quilo, sense IVA inclòs i sense el recurrent 3% de corretatge, així com evitar altres clàusules abusives. Finalment, AVA reclama a les administracions competents un major control sobre el compliment dels contractes agraris i una aplicació efectiva de la llei de la cadena alimentària amb l'objectiu de protegir els productors i garantir unes relacions comercials justes i equilibrades en el sector agrari.